Com recuperar la figura després del part és una de les grans preocupacions de totes les mares. No hi ha dubte de que durant l'embaràs la dona doncs, pateix uns canvis físics. Perquè tot torni a lloc, com aquestes famoses que veiem, que dius, com és possible si fa 4 dies va tenir el fill i encara segueix amb aquesta figura espectacular? Doncs gent com el doctor Benito, que ens acompanya avui, que és el director mèdic del grup Anti-Aging Barcelona, que és un dels responsables capaç de que tothom doncs estigui content de que les coses tornin al lloc i una de les parts en concret que millor treballen són les del ventre, que és la que més pateix entre elles. Doctor Benito, benvingut un altre cop a la Gran Vida. Quines són les zones del cos que més pateixen durant l'embaràs, les dones? Home, l'embaràs, evidentment, degut al procés del embaràs, és l'abdomen, evidentment, per la pressió que pateix, però també el pit. ¿Vale? El pit creix perquè s'està preparant per a l'allatament i llavors es produeix una sèrie de canvis que evidentment després de l'embaràs i sobretot amb l'allatament es noten. Però evidentment la part que pateix més és l'abdomen, tant a nivell muscular com de pell com de greix. L'edat a l'hora que tenen els fills les dones influeix a l'hora de recuperar la figura? És a dir, quan més edat és més difícil? Home, sí, perquè els teixits ja estan més envellits, diguéssim. Llavors, la recuperació amb una dona molt jove és sempre millor, més ràpida. També el primer embaràs, normalment la recuperació és millor, i en canvi els embarassos que són després del segon, el tercer, els teixits ja estan tocats i sempre la recuperació és pitjor. Lògicament, suposo, un cop s'ha tingut el fill, després del part s'ha de deixar passar un temps perquè es pugui després fer qualsevol intervenció estètica o de cirurgia. Quant temps ha de passar després del part, doctor? Bueno, a nivell de cirurgia, sempre almenys hauria de passar mig any. L'ideal és un any, sí, perquè ja s'ha de retraure la pell, la musculatura també s'ha de recuperar. De totes maneres, en aquest temps sí que podem fer coses per a tractar de millorar i sobretot d'accelerar una miqueta el procés, com són radiofreqüència per a la pell, o electroestimulació muscular perquè la musculatura torni a puesto i de tal manera que la seqüela per part de l'embaràs no sigui tan important. En el cas del ventre i l'abdomen, quins són els efectes que més pateixen les dones? Normalment hi ha 3. Una és la distensió de la pell, sobretot al voltant del melic, quan més gran és el feto, més líquid també acumulant dintre, segons la pell, poden aparèixer estries, sobretot al voltant del melic. Després, a nivell de la musculatura també, perquè les dues, la musculatura, la tableta de xocolata, aquesta es separa, i es produeix una cosa que nosaltres denominem diàstasis de rectos, que significa que les dues músculs queden separats. I també es poden produir hèrnies a nivell del melic o alguna altra hèrnia, a vegades hèrnies inguinals, però sobretot a nivell del melic degut a la pressió que hi ha dintre. I aquestes coses com la separació muscular, la hèrnia o un excés de flacidesa de pell que la pell no torna, són les que nosaltres arreglem. Doctor Jesús Benito, per exemple, per les famoses estries que ara esmentava vostè, quines solucions podem trobar? A més, els hi té molta mania amb les dones. Quines solucions proposa la cirurgia estètica i plàstica? L'estria és una cicatriu. Una cicatriu a dintre de la pell. La pell es trenca, el que passa és que no es trenca tota. I llavors el que estàs veient és la cicatriu. El primer de tot és prevenció. Molta crema antiestries, molta hidratació en el procés de l'embaràs i de la distensió. És el més important. Quan les estries estan vermelles, el làser i a vegades tractaments amb mesoteràpia també poden ajudar. Quan l'estria és vella, que és blanca i ja està produïda, és com una cicatriu i això no té solució. I en què ens poden ajudar a solucionar aquest problema la radiofreqüència o l'electroestimulació en aquest sentit? La radiofreqüència sobretot és després de l'embaràs, quan és per ajudar. La radiofreqüència que ajuda és que la pell torni a puesto i torni al seu lloc, diguéssim. Ajudem a la retracció de la pell, estimulant el col·làgen. I l'electroestimulació el que està fent és estimular la musculatura, que agafi to i que torni una altra vegada a tenir la pressió intraabdominal que es necessita. Ara que parlava d'abdominals, quan és recomanable fer-se una abdominoplàstia i en què consisteix exactament? L'abdominoplàstia s'ha de fer primer quan ja la dona pensi que no va tenir mai més fills. Ja s'ha acabat, perquè si no, no té cap sentit. I això es fa quan la dona consideri, vull dir, si ja ha passat, hi ha dones que deixen passar 20 anys des de l'últim embaràs fins que no es fan la cirurgia.
Si en el momento que la dona ya considera que ya se ha acabado, que ya la etapa reproductiva está finalizada, ya es el momento que pueden plantear hacer una abdominoplastia. La abdominoplastia es siempre que haya un exceso de pell, ¿eh? Y que por tanto queda que estas faldones que Sí, llamamos, com ¿eh? un doblat Sí, aquí. un doblado aquí o bé porque la musculación está muy separada y el abdomen siempre está como embarazada. Son donas que semblan que están Sí. continuamente embarazadas cuando en realidad es el abdomen el que no funciona. Doctor Benito, ¿hi ha alguna recuperació a fer per les dones durant l'embaràs perquè després la recuperació física sigui millor? Home, això són les normals que ja saben. La primera és, evidentment, cuidar molt el pes, ¿vale? És a dir, no, que mantinguin el pes dintre del que és normal en un embaràs i que no mengin per dos ni aquestes coses, ¿vale? La segona i molt important és cuidar-se molt la pell, ¿vale? Amb molta hidratació i sempre hi ha moltes cremes molt bones al mercat, antiestries, que són les que es recomanen sempre perquè la pell estigui preparada. Però fonamental fer una miqueta d'esport, dentro del que pugui una embarassada, no? I segons el consell que tingui el ginecòleg. Però sobretot, el tema del pes, vale? Que no hi hagi un excés de volum. Sembla que el nostre regidor David també té alguna Sí, pregunta al tinc una respecte. pregunta. Què tal, Sí, molt doctor? interessat. Què tal? Encantat de tornar-lo a veure. Molt bé. Sí, jo ara que sentia això, dic, les dones que tenen el part per cesària, Sí. no podem aprofitar l'avinentesa en el lloc com per ja començar a fer alguna cosa o no? Estic Ah. dient una barbaritat aquí. No, això s'ha plantejat i de fet s'ha fet, ¿vale? S'ha fet. El que passa és que jo no sóc partidari i a més hi ha publicacions que ho desaconsellen per una raó, i és que després de l'embaràs, primer hi ha molta pell, molta més pell de la que realment hi haurà, no? Perquè has de deixar una miqueta de retracció. Però el més important de tot és que la matriu, l'útero, és molt gran. És molt gran. Llavors fa una pressió sobre l'abdomen que t'impedeix fer una sutura molt tensa, diguéssim, de l'abdomen i deixar l'abdomen molt pla, sempre deixes una miqueta de convexitat. O sigui que no és recomanable fer una cirurgia d'aquest tipus immediatament després del part. Molt Doncs jo encertada tenia la aquesta pregunta. curiositat. Per cert, si ens Sí. visita un altre cop el doctor Sí. Benito, la Per gent... tots aquells que tingueu preguntes per fer el doctor Benito o qualsevol altre dels doctors, recordeu, participa@lagranvida.net. Envieu allà els nostres... Els dubtes que tinguin i ja està, eh? Sí. Cap problema. I els doctors aquí ens ho contestaran. I tant. Moltes gràcies, doctor. Doctor Benito, l'esperem al vermut, a tastar el panelet, Molt com bé. sempre, i acaba la xerrada. D'acord? Perfecte, molt bé, moltes gràcies. I a tots vostès, res, en 2 minuts, 3 minuts, tornem aquí a La Gran Vida amb més coses. Ara uns consells dels nostres col·laboradors. Fins ara.